Els Jocs Esportius Escolars de Catalunya en les seves fases locals, comarcals i supracomarcals queden suspesos definitivament a causa de la Covid-19 per decisió del Consell Català de l'Esport i la Unió de Consells Esportius de Catalunya, un programa impulsat per la Generalitat que promou la pràctica esportiva a tota la població en edat escolar i que forma part del Pla Estratègic d'Esport Escolar de Catalunya, que té com a objectiu potenciar l'estil de vida saludable i els valors humans de convivència i cohesió entre infants i adolescents. En el programa d'enguany hi participaven més de 160.000 escolars. És per aquest motiu que els dos organismes ja treballen per reprendre la iniciativa el curs vinent. Cal remarcar que els Jocs Esportius Escolars de Catalunya queden suspesos, però no ho fan activitats d'altres programes del Consell Català de l'Esport, ja que es dona la possibilitat a cada consell esportiu que, en funció de les fases de desconfinament progressiu, es puguin reprendre les propostes. L'Olimpíada Escolar de Reus forma part d'aquesta excepció i la voluntat de l'Ajuntament de Reus, Reus Esport i Lleure i el Consell Esportiu del Baix Camp és recuperar l'acte quan el govern ho permeti.